Avui fem pa amb la CCM. Ingredients: 350 grams de farina normal, 100 grams de farina de força, 9 grams de llevat fresc, 300 grams d'aigua tèbia i 9 grams de sal. En un recipient gros barregem tots els ingredients. Primer posem la farina. Després afegim l'aigua tèbia. Ara afegim el llevat. I per últim la sal. Remenem bé tots els ingredients fins que quedin ben integrats. L'aigua ha de ser tèbia, perquè si fos massa calenta no actuaria bé el llevat. Sempre és millor posar-la a poc fins a tenir la massa amb la textura desitjada. Ho deixem reposar 2 hores si és a l'estiu i 3 si és a l'hivern. Passat aquest temps, la massa haurà doblat el seu volum. Ara és el moment de passar-ho a la taula. Posem farina perquè no se'ns enganxi. És una massa molt tova, però amb paciència aconseguim treure-la. No hem d'amassar. Hem d'intentar fer pessics i portar-ho cap al centre de la massa. Així, fins que veiem que queda tot una bola, molt tova, però ja algo consistent. Això és tot. Preparem el recipient on farem el pa. Posem oli d'oliva i amb un paper l'escampem bé perquè quedi tot al voltant engrassat.
Agafem la massa i la posem a dins. Ara l'hem de tapar. Jo he fet servir un paper d'alumini. Hi poso una goma i miro que quedi el més hermètic possible, perquè no hi entri aigua ni vapor. Ja tenim l'olla preparada. Hem de buscar un recipient que s'adapti a la nostra olla. Si és massa baixet, hi posem un suplement a sota. Ara l'omplim d'aigua. Hem de tenir en compte que l'aigua arribi a la meitat del recipient on fem el pa. Com veieu, l'aigua el fa flotar, doncs fins aquí seria la mida. Ara portem l'olla al foc i esperem a que bulli. Ho tenim 10 minuts bullint. Ara ja podem parar el foc i posar-ho dins la CCM. Ens assegurem de que queda ben tancada i ho deixem 1 hora i mitja. Passat aquest temps, obrim la bossa i traiem l'olla. Hem d'anar amb compte perquè està molt calenta. Traiem el recipient i li traiem el paper d'alumini que hem fet servir per tapar-lo. Com veieu, el paper d'alumini s'ha quedat una mica adherit a la massa. Per propers pans utilitzaré un recipient més adequat. Aquí tenim el pa, està molt calent, però sembla que ha pujat bé i ara el tallarem per veure com és per dins. És un pa que no té crosta, ha quedat molt ullat i és bastant humit. Això fa que es mantingui bastants dies ben tendre. En calent costa bastant de tallar. Jo crec que quan estigui fred es tallarà molt millor. Una altra cosa que he pensat és que, si en faig més, després de treure'l, el posaré al forn perquè faci una mica de crosta.
He provat de fer una torrada i queda boníssima. Us animo a que el feu. Això dona la possibilitat de fer-ho amb altres farines. Anirem fent proves. Aquestes són les mides dels estris que he utilitzat, però com ja us he dit, per a propers pans buscaré un motlle més adient. M'encantarà saber els vostres comentaris i si us ha agradat, us podeu subscriure al meu canal. Ens veiem en properes receptes.